Avui parlarem del tema de les migracions, un fenomen que és internacional i intemporal, perquè jo penso que fa molts segles que les persones emigren d'un lloc cap a un altre, i no solament les persones, també els animals emigren, i potser fins i tot les plantes. Al llarg de la conversa ho anirem veient. Per parlar d'aquest tema, avui ens hem reunit 4 persones, més el presentador. Entre nosaltres tenim a la doctora Alexandra Capdevila Muntades. Hola, bona tarda. Bona tarda. Tenim l'escriptor Jordi Anducas. Bona tarda. Tenim el traductor d'una llengua que és l'occità al català i del català a l'occità, que està amb nosaltres també, que és l'Efrem Beltran. Sí, hola, bona tarda. Efrem. Sí, gràcies tarda. per vindre. Has vingut d'Occitània i ens parlaràs d'aquestes migracions en viu. Sí, sí. Després ho parlarem en llibre i ho parlarem també amb estudis que s'han trobat. Daniel, i tu i jo, com sempre, fent un programa més. Un programa més, sí senyor. I si us sembla, per començar, anem a parlar què és la migració. Jo tinc aquí una nota, no sé si estareu d'acord, que el concepte migració, tinc entès, que vol dir anar d'una zona geogràfica de la Terra a una altra zona per tal de residir-hi. Esteu d'acord amb això? Sí, però a mi m'agradaria també, crec que s'hauria de distingir entre el que és immigració i el que és emigració. La immigració és l'entrada a un país o regió per part de persones que van néixer o que són procedents d'un altre estat o regió, i per altra banda tenim la migració, que serien aquells que marxen del lloc d'origen a un altre, que tant pot ser a escala nacional o bé a escala internacional. Què et sembla, Jordi? Jo amb això seria encara molt més específic o incident, en el sentit en què la migració són tots aquells moviments de masses vives, ja siguin persones, animals o plantes, que es desplacen d'un lloc a un altre. En unes ocasions és un desplaçar-se per necessitats de trobar alimentació, en altres ocasions és una invasió, que no cal que sigui massiu, sinó que al no trobar en el lloc de residència últim depredadors del biosistema, doncs fa que proliferin d'una manera molt més ràpida. Efren, què et Sí, sembla? mira, com jo sóc un emigrat, he emigrat a Montpellier, De Barcelona, tu vivies de Barcelona a Montpellier, que és una petita emigració. Evidentment hi ha un aspecte interessant perquè quan jo sóc allà com a immigrant em veuen d'una manera, no? Una persona que ve d'Espanya cap a França, jo no ho veig d'aquesta manera. Jo veig que he passat d'una regió a una altra, del que va ser una nació catalano-occitana a l'edat mitjana, que hauria pogut prosperar i que al final ha prosperat a mitges. I llavors no ho veig, no sento el mateix concepte d'immigrant del com em veuen els altres. Jo tinc una imatge diferent de la immigració en el meu cas, perquè he fet només 350 quilòmetres, que és una petita immigració. I a més, tal com tu interpretes la situació, el lloc geogràfic, consideres que hi ha uns lligams entre Occitània i Catalunya, per tant, quasi, si t'he entès bé, et consideres un emigrant o immigrat interior. Sí, gairebé. Una mica amb una escala més gran que la meva. Jo vaig néixer en un poble de Lleida i en zona rural, i vaig fer una migració, i ara sóc un immigrat, visc a Badalona, he viscut a Barcelona, però també són immigracions interiors. No hem hagut de fer un canvi de llengua. Exacte. En el teu cas, entre l'occità, perquè tu has anat a Montpellier però has après l'occità, parles l'occità, sí, el problema és que en l'ús social és el francès. En el 90% de les meves interaccions verbals l'occità no el puc utilitzar, per desgràcia, i llavors aquí en aquest sentit fins i tot sí que tinc aquest sentiment, més que de distància quilomètrica, de distància cultural, i aquí el sentiment d'immigrant puja molt,
perquè quan és la mateixa llengua, doncs no, com pot ser un madrileny que ve aquí, doncs no és tan fort com en el meu cas quan vas a Montpellier, que ja tothom és francès. Si hagués estat l'occità la llengua comú de la gent, segurament no me sentiria tan immigrant com em sento aquí. Aquest tema, Efren, entrarem molt a fons, perquè aquí tant l'Alexandre com el Jordi ens parlaran específicament de les migracions occitanes i entrarem a fons després. Ara jo voldria fer unes reflexions, perquè hem parlat del néixer en un lloc i del ser d'un lloc, del sentir-te d'un lloc. Què és més important, el lloc on hem nascut o el lloc on habitem després d'una migració? Què us sembla? Jo crec que totes dues coses són molt importants, perquè el lloc on neixes et marca. Evidentment, si has nascut i al cap de 2 mesos t'han desplaçat cap a un altre lloc, al final tu t'acabes sentint del lloc on vius, on treballes i on has fet les arrels. Però si marxes a una relativa edat, als 16, als 20 anys, jo crec que totes dues bandes hi pesen bastant. Les arrels jo crec que són molt importants. Aleshores, quan vas d'un lloc que es parla una llengua a un altre lloc on es parla una llengua diferent, una manera de sentir-te del lloc on has arribat i d'integrar-te és parlar la llengua del lloc? Sí, evidentment, és un reflex d'un grau d'integració òptim. El Jordi ens ha fet una novel·la que parla d'un immigrant occità que va vindre cap a Catalunya. Parla'ns una mica, després entrarem en més detalls si vols, però així anem parlant de la teva novel·la, que té un títol que a mi m'agrada molt, perquè com ja saps, com ja sabeu, jo soc molt occitanista, el meu cognom Salat és el nom d'un topònim occità, no? D'un riu, però el nom Guillem o Guillem es pronuncia així, no? Guillem. És un nom molt occità. Tenim aquests personatges que es diu Guillem, molt famosos al llarg de la història. Jo no sé si el teu parent... Però tenim a Guillem de Montpellier, que va fundar el monestir de Santes Creus, i aquesta arrel Gui, del Guifré, del Guimerà... O sigui, el teu personatge es deia Guillem? Es deia Guillem. De... No tenia el de a darrere, en tot cas, aquest de seria d'Anduc, o Andoca, en occità. Què és Andoca? És un poble, és un llogaret que és la comuna d'Anduque, que agafa o abarca diferents poblets o nuclis habitats. La capital on hi ha l'Ajuntament és Ligots, i aleshores doncs, ell provenia d'aquest llogaret i va emigrar cap aquí a Catalunya i es va establir a Sant Llorenç d'Hortons, a l'Anoia, Penedès. I aleshores aquest emigrant doncs, es deia Guillem, tenia un germà que es deia Marc, i doncs els van començar a conèixer com els d'Anduques, i llavors ha acabat configurant el cognom Anduques, que és un cognom que en acabat es va concentrar bàsicament a Corbera de Llobregat i que ara potser està una mica més extès, però que no n'hi ha gaires. O sigui, és un exemple d'una migració d'occitans cap a Catalunya. I aquest tema l'has estudiat molt a fons. Exacte. I Alexandra, tu has fet uns estudis. Parla'ns una mica de com va ser que et vas interessar per aquestes migracions occitanes cap a Catalunya. Em sembla que és el segle XVI-XVII. Segle XVI, segle XVII, exacte. El teu avantpassat l'hem de situar en una altra època, no? No, el situem just a principis del segle XVII. O sigui, nascut al 1600 i que al cap de 15-17 anys amb el seu germà doncs, van desplaçar-se cap aquí. Anteriorment va haver migracions també quan la croada contra els càtars o cristians religiosos també van ser molts els que es van establir aquí a Catalunya. Sembla ser que al llarg de la història s'ha donat diverses onades de migració. Sempre hi ha hagut aquest veïnatge afavorit, aquesta proximitat afavorit, que sempre hi hagués una anar i venir de gent. L'època medieval ja ha documentat, fins i tot se sap que a motiu de la peregrinació a l'apòstol Sant Jaume, o fins i tot també per anar al romiatge cap a la Mare de Montserrat, hi havia aquesta tradició de desplaçar-se o bé a Galícia o bé a Catalunya. Llavors, a l'època medieval està documentada aquestes onades migratòries, però sobretot és a partir del segle XVI i XVII, quan és el gran moment, la culminació d'aquestes grans onades migratòries. També és veritat que les tenim més documentades perquè tenim més documentació.
Llavors tenim els llibres de matrimonis que comencen el seu recompte mitjan segle XVI arran de les resolucions del Concili de Trento, que propicia, obliga els rectors a tenir un recompte exhaustiu i acurat de tots els matrimonis, defuncions i baptismes que se celebren a la parròquia. Llavors és a partir d'aquí que podem estudiar aquest fenomen migratori. I justament el cas del Jordi és un exemple d'aquesta onada migratòria que té lloc al llarg del segle XVI i XVII. Molt bé. I què us sembla, quines són les causes de les migracions? Són molt diverses. Econòmiques, religioses? Si ens centrem en aquesta dels segles XVI i XVII i fins i tot a finals del XV ja, bàsicament el que diuen els llibres o els que jo he consultat és que són bàsicament per les guerres de religió que hi havia en aquell moment a França. Alguns parlen que aquí a Catalunya els sous eren més elevats perquè arribava l'or d'Amèrica, però aquestes dues qüestions jo, si més no, les posaria una mica, no en dubte, perquè la gent que ho ha estudiat ho sabrà millor que jo, però sí que ho contraposaria, perquè les migracions d'Occitània cap aquí a Catalunya van començar abans d'aquests dos fets. A més, tenim en compte, o hem de tenir en compte, que l'or d'Amèrica no arribava aquí a Catalunya, venia aquí a Catalunya a través dels carros del tresor, però els catalans van estar apartats de l'aventura americana, que per això molts, per poder anar a fer les seves Amèriques, havien d'anar a Cadis a embarcar-se per poder anar cap allà. I jo, més que res, penso que es va donar que en aquell moment Catalunya encara estava molt despoblada, hi havia molts masos rònecs, pel fet de que no s'havia recuperat la població d'ençà de la pesta negra. I en canvi al sud de França, Occitània, com molts els agrada dir, i ells mateixos molts s'estimen més dir-se occitans que francesos del sud, doncs hi havia una superpoblació, les condicions costava arrencar amb el tema de l'agricultura, no donava per tots, i veien a Catalunya, com titula el llibre l'Alexandra, la terra promesa del sud. Vull dir que aleshores molts van fer el pas aquest de desplaçar-se. Els vostres llibres són molt interessants i diem als nostres oients que podran consultar-los perquè els anunciarem a la nostra web perquè els puguin comprar, perquè els dos són molt interessants, tant els que busquin assaigs d'estudis com els que els agrada la novel·la. Ara has dit la paraula Amèrica, i aquí hi ha una migració que es va produir d'Europa cap a Amèrica quan la descoberta del continent. Jo penso que Cristòfor Colom era català i amb ell van anar molts de catalans, però que aquella migració del segle XV, que van anar europeus, diguem-ne, cap a Amèrica i es van establir allà, segles després hem vist que molts sud-americans han vingut i han migrat cap a Europa al segle XX. I a vegades, estudiant aquest fenomen, veig que hi ha migracions que van de l'est cap a l'oest, altres que pugen com és el de l'islam, que pugen del sud cap al nord, altres que baixen del nord cap al sud, com són els bàrbars, i fins a cert punt la migració que va destruir l'imperi romà baixava del nord cap al sud. Creieu que té alguna cosa a veure les situacions geogràfiques amb aquestes migracions determinats? Ara us dic això pensant en unes teories d'un historiador que es diu Alexandre Deulofeu, que diu que al llarg de la història hi ha determinats punts que s'originen uns despertars culturals. Es podrien despertar també moviments migratoris que van en aquestes direccions astrològiques, nord-sud, sud-nord? Ho heu estudiat, això? Heu deduït alguna cosa amb aquesta relació? No, el que passa que normalment sempre hi ha un desequilibri, és a dir, hi ha una zona que pateix unes determinades condicions econòmiques, com ell apuntava el Jordi, la zona d'Occitània pateix una elevada densitat de població, els efectes de les guerres de religió, una tradició que venia de lluny, i això fa que quan ells estan patint unes dificultats econòmiques saben que hi ha una tradició, un costum
és desplaçar-se cap al sud, contràriament al que sempre s'havia pensat, que és sempre al nord on hi ha la prosperitat. En aquest cas doncs és al sud on hi ha la prosperitat, és aquí, és la singularitat que té aquesta onada migratòria. Llavors, com que hi ha aquesta tradició i també unes afinitats culturals i lingüístiques, perquè com bé ha apuntat Lefren, hi ha una afinitat cultural i lingüística de sempre, això afavoreix doncs, que saben que ells es desplaçaran cap allà, doncs, que en realitat se sentiran com a casa seva, perquè la llengua, la similitud idiomàtica és pràcticament, no hi ha diferències. Molts d'aquests immigrants que es van desplaçar a Catalunya, molts d'ells es van guanyar la vida com a anuncis, que eren els pregoners i els encarregats doncs, als cridaners públics. Llavors, més prova d'això, tenim també documentats rectors de parròquies que eren d'origen occità, feien les prèdiques i n'hi ha fins i tot algunes anotacions, algunes referències a que es queixen la feligresia perquè es parla en occità, però bé que els entenia. El que passa que no els agrada el fet que hi ha un moment que hi ha tanta onada migratòria, és tan important a determinades zones que es produeix el fenomen, la creu d'aquesta onada migratòria, que és l'animadversió, els recels cap a aquesta nova comunitat. Per tant, en realitat la pregunta que tu em deies és en tots sentits, nord, sud, sud, nord, est, oest, oest, est, sempre el trobaràs, però sempre és a partir d'un punt, d'una situació, que és que hi ha un país o una zona geogràfica que està patint unes dificultats econòmiques, una crisi, sigui perquè ja està patint o ha patit un terratrèmol, unes inundacions, qüestions culturals, qüestions polítiques, un cop d'estat, una dictadura, tot això propicia i se'n van cap a un altre lloc on saben que la situació serà millor. Aquí el factor ideològic pot motivar migracions. Ho dic, per exemple, perquè ara veiem unes migracions que venen del sud cap al nord, i es parla de migracions del factor islàmic, no? I aquesta migració té un caràcter ideològic, que ells es creuen amb l'islam i volen anorrear el que és cristià perquè consideren que és oposat, no? I si volem fer una lectura econòmica podem dir que clar, allà és un país subdesenvolupat i que venen aquí que hi ha més riquesa. Tampoc és ben bé així, perquè hi ha països àrabs que hi ha un gran nivell de vida, no? Llavors, hi ha algunes migracions que estiguin motivades en el seu origen per un factor ideològic. Podria ser la guerra contra els càtars, però també hi havia un interès per apropiar-se d'una terra rica. Ara bé, un factor ideològic, sabeu algun exemple que hagi motivat una migració en plan de colonitzar una terra, no per motius d'interessos econòmics solament, sinó perquè hi ha una ideologia i que es vol esborrar una determinada cultura a l'ocupar aquell territori? Les creuades també. Sí. Per exemple. El fet islàmic és evident. Pensa que quan diem creuades diem uns europeus que van anar, o sigui, de l'oest cap a l'est. Però també tenim l'inversa, l'islam amb la seva política expansionista al segle VII, VIII i IX. Per tant, podem parlar de migracions que estan motivades per factors ideològics. Jo diria culturals més que ideològics. O sigui, una cultura que se sent superior llavors envaeix un altre territori. Però a veure, cultura és una miqueta perillós, perquè ideològic jo el trobo una miqueta millor quan es tracta d'imposar-se per raons ideològiques, perquè la teva religió és superior o perquè hi ha una doctrina com el Coran que fa que tu tens tot el dret d'existir però els altres no. I amb això de quan tu arribes a aquest país nou per colonitzar-lo, el que diu per exemple la Rahola, no? En el seu llibre aquest de Prou, és precisament el fet que quan arribes en aquesta terra, i ho veig molt a França, el que fan les musulmanes és fer-ne molts fills, i amb el suport dels ajuts socials que hi hagi, que existeixen a França que no existeixen aquí. Això propicia que facin nens no perquè en vulguin tenir, que és veritat, culturalment és una evidència que en fan, com abans es feien aquí també, però és que també hi ha la ideologia de guanyarem nosaltres gràcies al ventre de les nostres dones, no? Que això ho explica molt bé la Rahola en el seu llibre, no? I trobo que això és molt interessant. Jo no sé si no seria més una immigració per qüestions religioses. Qüestió ideològica, jo pensaria més en qüestió política pròpiament dita, amb un cop d'estat
l'establiment d'un govern que està iniciant una política que no... els refugiats, per entendre'ns també, serien els que serien víctimes d'aquesta migració per qüestions polítiques, ideològiques o bèl·liques. Jo crec que són diferents, perquè esclar, jo et parlo de gent que ja s'ha instal·lat, que són immigrants des de fa temps i s'han radicalitzat a França, sobretot a Occitània, ho hem vist aquí a prop de Montpellier, a l'Unel. Hi ha molta immigració des de fa dècades. Abans feia un esforç d'assimilar-se a la cultura francesa perquè calia fer-ho, perquè havia una imposició de l'Estat de parlar francès, de ser francès, però que és tan restrictiu aquesta visió ideològica, cultural que fa l'Estat francès, que ara amb el moviment islamista actual doncs fa que aquesta gent es radicalitzi cada vegada més. Llavors estaríem ja... Però no seria la causa, aleshores en tot cas el que entraríem doncs seria amb el tema de la inserció, de com s'integren els problemes derivats de la integració. Allà hi ha grans problemes d'integració. El lèxic que estàs fent servir, Efren, que estàs parlant de França, però l'Unel, que està molt a prop de Montpellier, allò és Occitània. Llavors, clar, ja hi ha hagut allà una invasió del nord cap al sud. Els francesos es van establir i el que van fer és treure la llengua occitana, apropiar-se d'aquelles riqueses que hi havia, però també van fer una altra cosa. Allà a Occitània hi havia un concepte cultural diferent del que es va imposar, perquè va ser considerat herètic, per tant hi havia... I religiós, per tant. I ara, un cop, és curiós perquè aquesta va baixar del nord cap al sud, no? I ara ja diem sud de França, i a mi em sap molt greu que emissores de ràdio que són catalanes i que nosaltres tenim molt a veure amb unes, perquè jo penso que Catalunya i Occitània compartim un mateix tronc, no? Doncs a Catalunya Ràdio o a TV3, fins i tot quan fan el temps, diuen el temps que farà al sud de França. Jo penso, home, allò és Catalunya Nord, és Occitània. El lèxic ja estem esborrant una identificació cultural, ideològica, i a mi el que em preocupa és que és cultural, no? I ara en aquests moments estàs dient que hi ha hagut una altra arribada d'emigrants que són de l'islam, no? Fixa't, l'occità ja ni en parlem, ja parlem de l'àrab i lo francès. Les migracions, si no s'integren en un lloc, el que estan fent és tapant una realitat. I aquí és el que a mi... Després suposo que tindrem el moment de fer reflexions filosòfiques al voltant de les migracions, no? I de la importància de quan entres, adaptar-te, conservar la llengua del lloc, perquè és que si no queda esborrada, queda soterrada. I el que queda soterrat és la concepció de la realitat, no? I a més aquestes migracions, que ara has dit l'àrab, ni tan sols això, perquè resulta que el 80% són amazics, o el 90%. Realment àrab, entre ells fan servir l'amazic, no fan servir l'àrab. Al final també aquest islam que ens han venut tampoc no existeix. El tema amazic... I a més són una minoria. Estan minoritzats socialment, els amazics, segons els països. Són una minoria, però resulta que la població són una majoria. Passa que hi ha una minoria aràbica que no són arabs, són marroquís també, però de cultura àrab, però són una minoria que controla la major part de les coses, però resulta que la immensa majoria de la població és amazic, i a més parlen en amazic, o sigui, és molt curiosa la cosa. Llavors sembla que ens estiguin amant els àrabs, i no és veritat. Igual que aquests sarraïns, ara parlàveu dels sarraïns, jo no els compararia amb els actuals de cap manera. Crec que els sarraïns eren una cultura avançada pel seu temps. Els d'ara crec que és exactament al revés. Nosaltres estem bastant més avançats que ells. Aleshores ells precisament eren molt tolerants amb les altres religions. De fet, si tu pagaves, tinc entès, per el que jo he llegit, si tu pagaves un impost, ells et deixaven ser cristià. Eren els cristians els que eren els endarrerits, els que quan envaïen un país mataven a tothom, i de fet les creuades no només van ser contra els àrabs, es van carregar milions de pagans a Alemanya, a Lituània, tota la part de l'est, i no només van matar sarraïns, van matar tot allò que no fos catòlic i cristià. Per tant, els primers intolerants sempre han sigut els cristians. És veritat. I ja no parlem de les purgues que vam fer aquí de bruixes, que són famosíssimes. O sigui que ara els exigim una miqueta el que nosaltres no hem practicat. Per entrar una mica en matisos, avui no està aquí una persona que parla amazic perquè està de viatge al Líban, sinó que ha estat aquí amb nosaltres. La cultura amazic
jo he conegut alguns amazics i farem una entrevista i parlem de la cultura amazic, i viuen aquí a Catalunya, els que he conegut, i parlen català. Sí, jo també. I se senten molt en sintonia amb la causa catalana, i ells identifiquen l'espanyatisme que vol anorrear la catalanitat amb el marroquinisme que els vol anorrear amb ells, i sento una gran admiració per la cultura amazic. I és important que recordem que ells tenen un gran pensador, que va ser Sant Agustí, que ens l'expliquen en llibres traduïts del llatí, però aquest Sant Agustí va escriure en amazic. No sabia això. És clar, i llavors això és igual que el Ramon Llull, que agafes una enciclopèdia i et diu l'espanyol Ramon Llull. No, Ramon Llull, nosaltres sabem que va escriure en català i ell no sabia llatí. Si hasta quan va anar a la Sorbona va demanar que li traduïssin. Aquestes coses, quan tu analitzes ideològicament la cultura catalana, les seves arrels, i ho he dit diverses vegades, sempre a l'origen trobes unes concepcions zodiacalistes, això que trobes en aquestes arrels occitanes, i alguna vegada hem comentat, la bandera d'Occitana, allò són els 12 cases zodiacals. I per cert que la setmana que ve aniré a Tolosa i el primer que faré és fotografiar aquesta creu que hi ha a la plaça del Capitoli. Doncs bé, els amazics tenen la mateixa cultura, però quan agafes la cultura dels pobles que han fomentat les migracions ideològiques i per apropiar-se de les riqueses, però també per esborrar aquestes concepcions culturals naturalistes, te trobes que els pobles invasors a vegades tenen punts en comú i són mentalitats imperialistes que van en contra de les cultures naturals. Dit això, només us volia llegir un tros del diari que he llegit avui. Jo, d'això que estàs comentant, penso que més que per religió era per imperialisme, que hi havia les invasions d'un poble sobre un altre. O sigui, no era per imposar la seva... O sigui, el d'imposar la religió venia després, però el que anaven a fer era conquerir uns territoris. Mira, la notícia que us vull llegir és que he retallat avui, que diu: l'enderrocament de Gaddafi va causar un èxode migratori massiu. Les guerres provoquen migracions. I què provoca les guerres? En el cas de que estem parlant d'Occitània, clar, va ser una persona que havia nascut a Blanca de Castilla i Domingo de Guzmán van fomentar una campanya d'odi contra els occitans, que si eren heretges, per poder promoure una guerra contra ells. En certa manera, i jo ho veig avui dia, que estem vivint també una espècie de campanya de fomentar difamacions i calúmnies contra Catalunya per donar legitimitat a un domini de determinats poders espanyols. Però és que això ja va passar al segle XV i ho torno a veure ara amb aquestes difamacions i aquests poders. I al darrere jo hi veig uns interessos econòmics. Evidentment, les aportacions econòmiques que fa Catalunya a Espanya són molt importants i no els interessa la independència, però també hi ha una qüestió cultural i ideològica, almenys al meu entendre, no? I us volia preguntar si vosaltres ho veieu així i si veieu que aquí hi ha algun factor natural. Abans estàvem parlant de que els animals també emigren. Crec que érem tu, Jordi, que parlàvem d'això. I he vist que tenies una idea, una concepció d'aquest tema que m'agradaria que ho expliquessis, perquè m'ha semblat molt interessant i molt profund el que m'has dit. Perquè veguis que hi ha un factor natural en tot això que estem parlant. Jo penso, i he comentat alguna vegada, que les persones som... la vida en general és un accident. Estem dins d'un univers en el qual doncs, es pot haver produït aquest mateix accident en diferents llocs, donant-se les característiques necessàries o les causes necessàries perquè es produeixi, però que dins de l'univers som insignificants i que a la Terra hi hagi hagut vida és per un seguit d'accidents.
doncs, perquè estava a la distància del sol necessària, perquè hi havia aigua, perquè hi va haver-hi doncs, unes descàrregues atmosfèriques que van provocar uns certs ajuntaments de molècules que van donar doncs, la vida. Tot és, en si és un accident, i que el mateix funcionament d'aquest univers arribarà el dia doncs, de que el Sol creixerà, es transformarà en una estrella gegant, absorbirà tot el sistema planetari i no passarà res. L'univers, la vida, el temps continuarà. Aleshores, dins les característiques que han fet que a la Terra hi pugui haver vida, doncs hi ha un sistema global que fa que tot vagi lligat. Aleshores, doncs, ho comentàvem abans, si van desaparèixer els dinosaures, van propiciar que els mamífers evolucionessin. Si van sortir de l'aigua, van propiciar doncs, que hi hagués rèptils, aus. Amb tot això, aquest sistema global, doncs, el que fa la vida és anar-se acomodant. I si aquesta vida, doncs, per circumstàncies naturals, per lo que sigui, doncs hi ha un ecosistema advers, el que fa és desplaçar-se. Ja sigui els animals, ja siguin les plantes, i amb l'evolució doncs, l'ésser humà. I a partir d'aquí doncs, l'ésser humà doncs, s'ha anat desplaçant en funció de les seves necessitats. Quan l'ésser humà, i també en el principi doncs, ha tingut consciència de propietat, doncs ha anat a conquerir allò que tenia l'altre, per ser més gran, més poderós, i totes aquestes coses són les que fan que hi hagi les migracions, hi hagi aquests moviments, i la gent es va establint doncs, en allà on pensa que aconseguirà més riqueses o tindrà més. Molt bé, jo, abans de demanar-vos que ens expliqueu més a fons els vostres llibres i les migracions occitanes, i tu, Efraín, que ens expliques les teves vivències, volia fer una mica de relació de les migracions que jo no és que les hagi viscut, però sí que he vist molt cinema, i podria recordar que a Amèrica hem parlat de les migracions que van haver dels europeus a Amèrica, però tots han vist les pel·lícules del Far West, no? De les migracions interiors que van anar, i allà també hi havia dues concepcions culturals, uns interessos per un territori, uns pobles que van ser perjudicats. Després tots hem de parlar de l'èxode també de jueus que van vindre cap a Europa, i als anys 60 van haver unes migracions, va vindre molta gent a Catalunya que va pujar del sud, d'Andalusia, d'Extremadura, el corrent. O sigui, aquestes migracions jo penso que han donat peu a determinats sentiments, perquè hem dit que són naturals, que són ideològiques, que són causes econòmiques, però al voltant de les migracions s'ha creat també una cultura de sentiments, no? I voldria recordar unes cançons que parlen, després si potser les podem ficar al final de l'entrevista també juntament amb els llibres d'Alexandra i del Jordi. Doncs jo recordo haver vist persones plorar, catalans, quan escolten l'emigrant, no? Perquè són persones que sigui, a vegades per l'exili, motiu de la guerra del 36 i altres guerres. Clar, no és fàcil emigrar. Jo penso que les persones que han d'emigrar tenen un trencament interior. No sé si el teu personatge en novel·la reflecteix aquesta cosa sentimental, la emoció de l'emigrant, no? Per gust no emigra ningú. No. Tothom emigra per una necessitat o altra, o perquè l'empenyen o perquè ell busca doncs, una millor condició de vida. Totes les migracions, quan s'incorporen en un nou grup doncs, humà, sempre hi ha uns frecs, uns trencaments, uns mals estàs, uns recels. Quan la situació econòmica receptora permet donar feina a tota aquesta gent, la cosa és més suau. Quan no es permet donar feina a tota aquesta gent que comencen a haver-hi aquests frecs, aquests mals estàs, l'última
onada en arribar és la que és la més criticada, més mal vista, però normalment qui critica aquesta onada? Els anteriors en arribar. O sigui, els anteriors en arribar són els que critiquen en aquests que d'allò i els fan culpables del seu malestar i del seu malviure. I aquestes coses es podrien resoldre sobretot amb el que és la integració, perquè quan un deixa de ser emigrant, quants anys han de passar per deixar de ser emigrant, per tenir l'estatut d'autòcton? Aquest és un problema que no està resolt. Però fixa't, en català tenim una paraula que a mi m'agrada molt, que és nouvingut. En català acceptem, acollim. Jo he vist catalans quan... Jo com a català, quan conec persones que han vingut de països diversos del món, no? I veig que s'integren i parlen català i t'agrada i l'agafes com a teu i això és... Però hi ha forces polítiques aquí, i tots sabem quins són aquests partits, jo els dic espanyatistes, que intenten que determinada massa migratòria no s'integri aquí. I aquest és el problema. Tampoc s'han integrat ells. Hi ha persones que no tenen ganes d'integrar-se. Respecte a això... I això ja és psicològic, no? Això és un factor psicològic, també. Això aquí hi ha una intencionalitat política. Respecte a això, o sigui, nosaltres tenim la paraula nouvinguts, que és molt maca, té molt de sentit, però normalment es parla de gent del país o estrangers. I actualment encara hi afegim l'il·legal, que són els il·legals. Perquè una societat absorbeixi tota aquesta gent i la faci seva, s'han de donar les condicions econòmiques i polítiques, i sobretot ha d'haver-hi l'absència dels provocadors que obren ferides. I fent una analogia amb el que tu deies abans de la situació, jo penso que avui dia hi han provocadors que obren ferides, i això també va passar abans de la República o en temps de la República amb els rucs, que eren gent que obrien ferides, i això és molt contraproduent perquè fa que no hi pugui haver aquesta assimilació, aquesta integració de la gent que ve de fora. Si fomenten la desintegració, però fixa't, els demanen que s'integren al seu sistema legal, que és Espanya, no? Però a Catalunya no volen que s'integrin, i això ho trobes a França. Potser, Fred, amb això podries entrar... Sí. A veure, jo com immigrant allà, que soc, com que ara em trobo una situació... que parli l'immigrant que tenim a la taula. Sí, a veure, jo em sento estic completament d'acord amb tu, Jordi, perquè ho has clavat. O sigui, en la meva experiència és això. Jo vaig arribar com a estudiant de doctorat per fer una tesi i tot això. Quan va acabar aquest episodi, tornar aquí era complicat pel tema de la feina. Quan fas filologia romànica, doncs què fas? O passes unes oposicions o canvies de professió. Llavors jo estava molt apassionat amb l'occità, però veia que aquest camí no tenia sortida, i llavors vaig acceptar ser professor i formador d'espanyol per les empreses privades. Aquest capítol també es va tancar i ara em trobo que no tinc feina. Què passa? Aquí hi ha dos tipus de francès. El francès educat, que mai no et dirà ets un immigrant, hauries de tornar a casa teva si no trobes feina perquè fas mal a l'economia francesa i tot això. El francès correcte no t'ho dirà mai, però potser ho pensarà. I després hi ha els tipus Front Nacional, que fan molt mal, per això que deies també. Llavors per ells els culpables són els de fora. Què passa? Com jo tinc un discurs catalano-occitanista, si a mi em diuen immigrant, jo els dic que si venen de per ells són més immigrants ells que no pas jo, perquè han fet 900 quilòmetres i jo només n'he fet 350, encara que el temps de viatge sigui el mateix en tren, en cotxe no, però en tren sí. Llavors què passa? Doncs et pots defendre d'alguna manera, vistes les meves qualitats com occitanista, no? De dir, home, jo culturalment estic a prop, però quan tens la realitat que s'imposa i que tothom parla francès i que estan assimilats a la cultura parisenca, doncs hi ha un problema, no? Llavors, per exemple, per situacions familiars i tot això, passo gairebé, ara mateix soc un immigrant
que no està immigrat, perquè passo gairebé la meitat del temps aquí, perquè també cerco feina aquí. Llavors soc un fals immigrant perquè soc però no soc. Em trobo una situació complexa. Un immigrant temporer, que vius a cavall entre... Sí, però no vaig per feina. Vaig cap allà, de vegades tinc feina, de vegades no. Però no és el típic immigrant econòmic que va, per exemple, per les vendímies. Veus el que vull dir? Que va un mes a l'any i després torna l'any següent. Alexandre, els teus estudis que has fet, els volcatges que has fet d'aquestes migracions, quines conclusions, quines te sembla que podries aportar a aquesta conversa? A veure, sobre el tema de la integració, és veritat que es van integrar. Bona prova d'això és que, per exemple, tenim famílies, per exemple, el fundador de l'Orfeó Català, en Lluís Millet, doncs era descendent d'un immigrant occità, és a dir, un exemple doncs, de famílies doncs, que arriben, que segurament fugien de la misèria, de la pobresa dels seus llocs d'origen, però que arriben al país, s'integren, van prosperant i segurament al cap d'una o un parell de generacions, i això ho tinc estudiat en algunes famílies, doncs es dediquen a l'activitat comercial, és a dir, d'un jornaler que havia sigut el seu besavi o el seu avi, doncs el seu net doncs, pot haver creat tota una companyia i un imperi econòmic comercial important. Ara bé, en moments de dificultat econòmica, a partir de 1640 amb la revolta dels segadors i sobretot també a partir d'aquestes hostilitats que hi ha entre la monarquia hispànica i el regne de França, no oblidem que els occitans, mal els hi pesi, eren súbdits del rei de França, comencen a ser vistos amb recels. I és en aquest context doncs, quan són objecte de tots els recels, de totes les suspicàcies per part de la població autòctona, perquè veuen que els hi prenen les feines, també perquè molts d'ells es casen amb les noies del país, en alguns casos amb les pubilles, i s'acaben doncs, fent-se amb sent els senyors d'alguns masos, o fins i tot també algun immigrant occità espavilat que es casa amb la vídua d'un artesà que té el seu propi taller, i ell al casar-se amb ella doncs, s'apropia del taller, i això crea doncs, les enveges, els recels, les suspicàcies del que parlàvem. També els immigrants occitans van ser objecte de persecució per part del Tribunal de la Inquisició per dos grans delictes, la bigàmia i l'heretgia. La bigàmia, és veritat que tu quan consultes determinada documentació, clar, es passa sota el sedàs de l'Església Catòlica i per tant doncs, no hi havia bigàmia, però després quan consultes els processos inquisitorials veus que efectivament sí que hi havia bigàmia, i casos tan escandalosos com un immigrant que s'havia arribat a casar 3 o 4 vegades. Però de fet de bigams ens trobaríem tant en catalans com també en occitans. El que passa que a la distància ho afavoria. Era molt fàcil dir que se n'anava com a treballador temporer a Catalunya i al cap d'un temps anar espaiant les tornades en els seus llocs d'origen, conèixer una noia del país, casar-se, i llavors era les circumstàncies fortuïtes, per exemple, ja la documentació t'ho indica, doncs el cas de que arriba el seu cunyat i se'l troba doncs, que està casat amb un altre, o un veí, un fill fins i tot, ja ha documentat un fill que se'n va, arriba a la localitat i es troba que el seu pare li diu, escolta, que fa 20 o 30 anys que te n'has anat, la teva mare, és a dir, la meva mare, la teva dona t'està esperant, i descobrir doncs, que el seu pare ha refet la seva vida cap allà. També trobem casos de protestants, d'hugonots, que són acusats doncs, de seguir aquesta heretgia. No oblidem que la monarquia hispànica en aquells moments és el paradigma de l'ortodòxia catòlica, s'ha establert el concili de Trento i és més papista que el papa Felip II, i aleshores també ens trobem doncs, amb que molts d'aquests immigrants són acusats de professar, de tenir certes simpaties o certs comportaments doncs, que podien ser sospitosos d'heretge. Llavors aquest seria doncs, la integració s'aconsegueix, però també hi ha aquestes situacions. Has explicat una sèrie de coses que donarien peu a algunes novel·les molt interessants. Sí, i tant. Sí, jo ara potser sí que ens hauries de fer una mica de resum, no?, de la teva novel·la. Explica alguna cosa de bigàmia a la teva novel·la, perquè tot això que has dit és molt novel·lable, no?, la història aquesta. Perquè aquesta immigració va ser molt d'homes sols, oi? Bàsicament va ser d'homes. Occitans homes que venien cap aquí, que això contradiu una mica la teoria de la pesta, perquè si van fer venir homes vol dir que eren els homes els que havien marxat d'aquí. Si és una pesta moren tant homes com dones, per tant relaciona molt amb Amèrica, i ho veig molt clar, és gent que se'n va a Amèrica, homes que necessiten que baixin. Confirmaria la teoria de que la descoberta, com ja es comenta molt, era catalana,
que té mil proves mentre escalada. Inicialment sí que ja és una immigració de tipus familiar, és a dir, trobem a partir del segle XVI trobem presència de dones, però a mesura que va avançant el segle XVII pràcticament és si és familiar llavors no, però si és més d'homes vol dir que els homes d'aquí han anat a algun lloc. Aquí voldria dir dos factors. Un és que es torna a fer esment de l'Església Catòlica i ajuntada en aliança amb l'espanyol. Això també ho vam trobar segles abans quan aquí tu has dit els hugonots protestants. De fet, per les coses que he llegit, els hugonots i protestants són una versió més moderna del pensament que tenien els càtars de cristians albigesos, i també allà trobes l'espanyol o castellà aliat amb determinada concepció catòlica que els acusa d'heretges. Fins a cert punt, també l'any 1936, quan Franco va entrar a Barcelona, ho va fer per l'Imperio i hacia Dios. També estava, ja recordem que anava sota palio. O sigui, hi ha una certa concepció que per mi no és cristiana, sinó que és una interpretació del cristianisme que han fet determinats catòlics, que al llarg de la història, aliada amb una Espanya castellanista, ha tingut actituds bèl·liques. Això és una cosa que he vist que al llarg de la història es repeteix. Però també aquestes històries que ens has explicat, voldria que el Jordi ens expliqués la seva novel·la, quines vivències, aquest parent teu, aquest avantpassat, què va viure? Fes una mica de resum. No ens ho diguis tot, perquè els oients han de comprar el teu llibre, però fes una mica de ressenya. Sí, es tracta d'un personatge que en el seu moment es va trobar que allà a la seva terra no hi havia prou feina per tothom, i igual que molta d'altra gent va decidir anar cap a l'altre costat dels Pirineus, cap a aquesta terra promesa que era el sud, com ens diu l'Alexandra. Hem de pensar que els Pirineus en aquell moment no era una frontera, era una terra de pas, perquè ja amb els comtats catalans tot el que és al sud del que és Occitània era pertanyia als comtes catalans, vull dir, era tota una mateixa regió. Llavors no anaven a una terra totalment desconeguda, sinó, com comentava molt bé ella, el fet de l'idioma ajudava a que hi hagués aquesta integració, que de fet aquesta integració, si les coses anaven bé, anava bé, però quan no hi havia feina, quan passaven coses, tota aquesta gent que no tenia un lloc fix de residència i tot això, eren bàsicament els que es dedicaven a assaltar camins, els bandolers. Aleshores, diguem-ne que en Guillem es troba en aquest context històric en el qual ha de marxar de la seva terra, anar a una terra que d'entrada no sap com l'acollirà. En Guillem té la sort de topar-se amb uns quants personatges d'aquests de saviesa popular que li diuen això o l'altre, el de més enllà. Ella ja de per si és una persona honesta, i aleshores tot això l'ajuda a integrar-se, i en el seu transcurs veiem com funciona els obradors, veiem com actuava la Inquisició en aquell moment, veiem les que eren bruixes o les podien jutjar com a bruixes però eren herbolàries, que tenien un coneixement molt ampli de lo que eren les herbes remeieres, per curar i sanar. Veiem també els guns, com que era una època en què també es donava el tema dels bandolers, veiem algun episodi. I una altra cosa que es veu molt que explica en el llibre és com és la vida rural de l'època, amb les seves tradicions, les seves festes, els seus costums, quan hi havia la sega, amb els vigatans, que els vigatans també eren uns d'aquests immigrants temporers que anaven corrent al territori per anar segant. Per què els hi deien vigatans? Doncs perquè els de Vic eren els que tenien més fama de guanyar amb totes les conteses que hi havia a l'hora de competir, a l'hora de segar els camps. I això es acaba en el final de la vida del protagonista
doncs en què hem entrat ja en el que és la guerra dels segadors, no explicada des de la capital, perquè ell no estava a la capital sinó que estava a Sant Llorenç d'Hortons, però vista des dels pobles, des de les travessies que hi havia doncs, dels soldats, primer els francesos, després els terços castellans, que a l'hora de fer mal, tant feien mal uns com els altres, amb això les pestes que hi havia pel mig, que anaven sent cícliques, i aleshores doncs, és un personatge doncs, que ha de sobreviure, ha de superar totes aquestes adversitats, i d'aquesta manera doncs, es troba doncs, amb una vida doncs, no gens fàcil, com no devia ser la de ningú d'aquella època, però que va tirant endavant. Són personatges d'aquells que jo anomeno herois anònims, sense els quals avui dia ningú de nosaltres seríem aquí, perquè ells van tenir la valentia i la sort de subsistir a totes aquestes penúries. Molt bé, Jordi. Espero que aquesta teva novel·la jo me la penso llegir aquesta Setmana Santa, o sigui, ja et diré què tal, però veig que ja intueixo que m'agradarà i la recomanem. Efren, també tu que ets traductor de l'occità, t'hauries de plantejar traduir-la a l'occità, aquesta novel·la. Sí, els occitans haurien de descobrir totes aquestes històries. I tant, sí, hi ha molts llibres sobre Occitània que els propis occitans desconeixen perquè ja l'estat francès ja s'encarrega que no se sàpiga. Aquí, l'altre dia estava buscant cançons, ja torno a tocar el tema de les cançons, i només he trobat una cançó catalana traduïda a l'occità, que és l'Estaca de Lluís Llach. Sí, s'ha traduït també al francès i moltes llengües. Jo penso que s'hauria de fer una labor de traduir més obres catalanes a l'occità i al revés, però si mireu les llistes de llibres venuts n'hi ha molts en català que en el fons són traduccions d'altres llengües. Penso que la política lingüística de la Generalitat en aquest sentit jo la considero que no va per bon camí, perquè hauria d'apropar més l'occità i el català, i el que està fent és traduir coses de tot el món menys del que forma part del nostre àmbit, de les nostres arrels, vernacles o autòctones o així. Com us havia dit, volia tornar a parlar de cançons. Jo no sé si heu buscat alguna cançó que us pugui identificar amb el tema, però jo en volia dir una que m'ha fet reflexionar, que és una cançó dels Pets, que es diu Un món, dues classes de persones, no? Perquè estem parlant d'emigrants i immigrats, però clar, i els turistes? Perquè aquesta cançó té la seva gràcia, no? Diu un món, dues classes de persones, n'hi ha que són turistes, n'hi ha que són només immigrants, no? Vull dir, és una cosa... Perquè en el fons a l'ésser humà li agrada viatjar, li agrada conèixer, i li agrada ser ben rebut i ben acollit i saber correspondre, no? On t'acullen bé, doncs sigui respectuós. A vegades dic que la gent que viu a Catalunya hauria de parlar català només per amabilitat, siguis amable, home, parla català. Però bueno, ja hem dit abans que hi ha determinades forces polítiques que els mengen, com es diu això? Les mengen el coco, es diu encara aquesta expressió. Bueno, hi ha una altra cançó que jo la tinc que dir perquè és en italià. Jo, com us he dit abans, soc també un emigrat, no? D'un poble a una ciutat, no? De la vida rural, la vida industrial, i vaig escoltar una vegada una cançó que per la seva melodia me va captivar, no? I no sabia de què anava. Després vaig descobrir que parlava d'un emigrant, que es diu, és una cançó d'un italià que es diu Luigi Tenco, i la cançó es diu Ciao Amore, no? I també la vull recomanar, i una altra d'un altre italià que també parla d'aquesta emigració, que és l'Adriano Celentano, que és un que se'n va també del poble, se'n va a un altre lloc, no? Hi ha alguna cançó que vosaltres us recordi aquesta situació? Veig que em fas que sí amb el cap, Alexandra. Sí. Relacionat amb el fenomen migratori, jo proposaria la Metec de George Moustaki. Molt bé. Sí, home. Almenys aquesta m'agrada. Sí, molt bé. Clar, hi toca el tema també, sí. Hi ha una cançó que es diu Papeles Mojados, d'un grup de música flamenca electrònica de Màlaga que es diu Chambao, que té una tornada que jo penso que és molt impactant. Diu: muchos no llegan, se hunden sus sueños, papeles mojados, papeles sin dueño. I, o sigui, aquesta cançó, doncs, només per la tornada aquesta em va colpir, diguem, d'alguna manera, no? Però la cançó que jo proposaria o diria de cara a
parlar dels efectes, més que de la immigració, dels efectes que provoca tota aquesta cultura d'imposar el més fort, o l'econòmic, o la globalització, i tot això seria l'Imagine del John Lennon. Molt bé, home, unes cançons emblemàtiques, totes formen part també de la meva esfera personal. Efren, hi ha alguna cançó que tu vulguis? Sí, ara me'n venia al cap perquè no m'ho esperava aquesta pregunta. Jo, una de les primeres classes que vaig donar d'espanyol, quan vaig començar a fer de locutor natiu, una mena d'acompanyant del professor principal, i tenia la meitat del grup, i els hi vaig posar el Desaparecido del Manu Chao, que has de viatjar d'un indret a l'altre, però ets il·legal, i té gràcia perquè la lletra és molt real, molt dura, i al mateix temps amb una música alegre, no? I és això de la immigració. Te'n vas a un altre país però no et reconeixen, no accepten que ets un immigrant, que estàs en el seu país, i has de fugir sempre, has de viatjar sempre per evitar que la policia t'agafi o el que sigui, no? I moltes vegades ets un desconegut, i llavors hi ha aquesta també problemàtica, no? Que moltes vegades quan vas a un altre país és per mi quan canvia, com si anessis a un altre planeta, a un altre món, si no el coneixes, si ja coneixes el francès molt bé, però en el meu cas jo no sabia gaire francès i va ser una aventura en aquest sentit, no? I llavors si t'accepten és meravellós perquè hi ha la interculturalitat, t'integres automàticament perquè els tracten de no vinguts i no com a estranger, i és meravellós, però també hi ha gent que tracten com un estranger, i aquí hi ha el problema. Ara, ja que hem parlat del tema Amazigh, que surt el tema, ficarem al final del post una cançó d'una cantant, em sembla que es diu Assis Brahim, que parla d'aquesta situació en la que es troben el poble saharaui, que en el fons és Bereber, Amazigh, que estan des de fa no sé quants anys, des d'allò de la Marxa Verda, que ja no sé quants anys fa, estan vivint encara allà... 75, imagina't, encara estan vivint provisionalment amb tendes de campanya, que en certa manera també estan desplaçats. Hem parlat d'emigrants, però també de desplaçats. I què comporta això? Comporta... Aquesta cançó també l'afegirem al final, perquè expliqui aquest tema, però clar, ara estic pensant que les migracions i els desplaçaments també comporten alteracions de fronteres naturals. Determinades concepcions ideològiques ens diuen que en el món hi ha unes fronteres naturals. Nosaltres hem parlat moltes vegades aquí de les nacions naturals, originals, vernacles, llengües, cultures, però la gent, el concepte d'ètnia no encaixa amb aquest concepte nostre, perquè a Catalunya tots els habitants que s'integren són catalans, vinguin d'on vinguin. No és una qüestió ètnica, sinó que és una qüestió autòctona, vernacla, natural, no? O sigui que a mi em sembla que s'hauria de parlar també del tema de les fronteres naturals dels pobles, i més ara que Europa es vol fer, i és curiós. Sento alguns polítics, no vull dir els noms perquè me fa vergonya dir noms, perquè un és català, li hauria de caure la cara de vergonya perquè està actuant a favor de França i a favor dels espanyatistes i contra Catalunya. La seva germana va dir que ara que va vindre aquí s'amagaria sota les pedres per no veure i per no sentir-lo. Ja sé de qui parles. Però a part d'aquest hi ha un altre, però és curiós perquè ens estan dient, i la gent s'ho en passa, sobretot els que voten els partits espanyatistes i francesistes, i diuen que el nacionalisme és una malaltia. Jo penso que el nacionalisme és el remei d'Europa, perquè quan a Europa hi ha aquestes fronteres alterades amb estats hegemònics plens de corruptes i plens de mentides, l'única manera de netejar-ho és tornar als orígens. Això vol dir aquestes nacions desplaçades. Però és que en realitat no estan parlant de nacionalisme, parlant d'imperialisme, però per no reconèixer que són imperialistes, ho adulteren dient que són nacionalistes, i així et perjudiquen a les nacions sense estat, que realment sí que són nacionalistes. Aquest concepte que nosaltres estem parlant d'ésser humà que s'integre en els llocs autòctons i s'identifica, perquè tots aquests emigrants són de races i ètnies diferents, però sigui per amabilitat, sigui per sentiment, sigui per interessos, a vegades s'integren i formen una harmonia, no? Aquesta harmonia s'ha trencat. I jo, per acabar aquesta entrevista, volia fer referència, si m'ho permeteu, a dues qüestions personals meves que
m'agradaria que formessin part d'aquesta entrevista, no? I són dos conceptes bíblics, perquè aquest dia quan preparava l'entrevista amb vosaltres me preguntava qui van ser els primers emigrants? Qui va ser el primer emigrant de la història de la humanitat? I he arribat a la conclusió de que els primers emigrants de la història de la humanitat van ser Adam i Eva, que ja van ser expulsats del paradís. Això té dues lectures. Té una lectura literal, la qual jo no comparteixo. Jo penso que això és una història alegòrica, i amb això el Daniel fa uns dies em va fer una explicació que em va agradar molt, perquè és una interpretació alegòrica. I abans de donar una explicació, que la deixo pel final, de com interpreto jo aquest mite, volia fer una altra referència a un altre tipus de migracions, perquè aquesta que us explicaré és una migració espiritual. I abans us vull parlar d'una migració política. Convido els nostres oients i a vosaltres que llegiu el Gènesi també, el capítol 9. Allà hi ha una migració i un càstig a un poble a migrar permanentment. I llegiu, podeu llegir vosaltres, perquè allà diu que Noé va castigar un dels seus fills a Cam a no tenir pàtria sobirana, a ser esclau, això vol dir estar sotmès al seu germà, perquè li va veure la nuesa. Jo això no ho he entès mai. I a sobre, Javé, que els càtars deien que no era Déu, doncs l'ajuda i llavors que sapigueu que hi ha un poble errant en aquest món. I jo penso que aquest poble errant té relació amb Occitània. I quan es parla dels cagots, penso que té molt que veure amb tot aquest poble que fa molts segles que pateix un càstig. I dit això, doncs, torno a la meva interpretació d'Adam i Eva i deixo la porta oberta a una propera entrevista que parlem d'una emigració espiritual. Hi ha una concepció religiosa que diu que les ànimes van emigrar i que estan ficades en aquest cos, i que aquest cos nosaltres tenim que tornar a un altre espai, a un altre lloc, que no és el de la matèria, sinó que és el no material. I ho dic perquè ja que hem estat parlant d'Occitània i de les qüestions ideològiques d'Occitània, aquesta era una de les ensenyances dels càtars, no? La transmigració de les ànimes que estan migrades en el que és el cos dels nostres sentits. I dit això, deixat oberta la porta a una qüestió més filosòfica, però també que parlem de migracions, doncs us vull agrair molt la vostra presència. Penso que heu enriquit molt el tema amb les migracions en general, amb les migracions en factor natural, factor econòmic, els estudis que has fet, Alexandra, que sé que encara els continues fent, perquè, per cert, que ara fa poc sé que has fet un estudi, vas anar a Madrid a fer un estudi. Vaig anar a Madrid a consultar els processos inquisitorials i he trobat moltíssima informació. Són consultables els teus estudis? És a dir, tens una web o un lloc on... No, bàsicament buscant pel Google, està penjat a l'acadèmia.edu, molts dels meus articles, ho ficarem també, i si no també en el Google, perquè ja avui en dia tot està penjat per internet. Farem la portada dels seus llibres, també la ficarem. I Jordi, moltes gràcies per convidar-me, ha sigut un plaer estar aquí. Sí, Jordi, el que passa és que jo t'he convidat amb una condició: fes una segona novel·la. Escrius bé i expliques històries, sé que ho has estudiat durant molts anys. Estàs animat a fer una segona novel·la o pots prendre una mica de descans? Animat ho estic, perquè ja avanço una primícia que a més aquesta primícia doncs, descobreix algun perquè de la novel·la Guillem, i és que el seu net, que es deia Pere Joan, va ser majordom del castell de Corbera, i d'això hi ha documentació, perquè a Corbera els arxius estan intactes i llavors doncs, hi ha informació, i aleshores doncs, per aquí doncs, hi ha una possible continuació. Molt bé, Jordi, doncs a Corbera penso anar jo molt aviat, o sigui que igual t'ho dic i fem un cafè per allà junts, perquè m'han dit que a prop d'una església, d'un castell, hi ha unes pedres amb unes senyals que sembla que corresponen a constel·lacions zodiacals, i aquest és un tema que m'apassiona, o sigui que un dia d'aquests ja aniré, i si fas una novel·la i això ho inclous, que descobrim alguna cosa, millor que millor. Perfecte. Efren, a tu te vull desitjar molta sort
amb traduccions. Gràcies. Perquè, bueno, jo t'agraeixo molt, m'estàs traduint el llibre a l'occità i saps que jo estudio occità i alguns companys de classe ho han llegit i la traducció ho has fet molt bé, m'han dit. M'ho ha dit el meu professor i per tant és una llàstima que tot el que tu has estudiat per traduir l'occità i el català, que no, pel que jo he entès, no hi ha un mercat, i això s'hauria de fer, i això la Generalitat hauria d'impulsar, i em sembla que pel que estàs dient no està potenciat. No es fa res. Jo he tingut la sort entre els dos països de trobar gent amb qui podria fer algunes coses. Amb l'editorial Barcanoma pels nens va haver un intent, no va sortir bé, i crec que hi ha un problema o ben polític o bé polític i econòmic, és a dir, que no és econòmic. Però hi ha una cosa que volia introduir, és que vaig treballar amb la Societat Catalana de Pedagogia i vaig traduir a l'occità documents de la Societat Catalana de Pedagogia a l'occità per la Societat Aprene, que el que fa és formar els professors de les escoles Calandreta, i el que s'experimenta a Catalunya s'exporta a Occitània i a l'inrevés, o sigui que hi ha uns intercanvis molt interessants i en aquest cas les traduccions han funcionat i jo he fet part d'aquest projecte. Per cert, que fa un parell de dies vaig estar dinant amb una persona que fa titelles i m'han dit que escriuen contes per a titelles i que han fet un conveni per anar per totes les escoles de Catalunya, i jo li vaig suggerir que si volien traduir-ne algun que m'ho diguessin, que coneixia una persona i evidentment pensava en tu. I jo penso que això s'hauria de fer des de la Generalitat, traduir aquests contes de titelles i portar-los també a les escoles calandretes, portar-lo de gira pels col·legis. Jo crec que no cal comptar molt amb els polítics, sinó amb gent com nosaltres, amb els intel·lectuals. Doncs és molt fàcil, com fa l'Institut d'Estudis Catalans, que té convenis amb el moviment Aprene, el CFPU de Besiers, arribar a acords entre nosaltres, entre l'àmbit associatiu, perquè les xarxes occitanes són associatives, perquè si no societats no es poden crear, i llavors jo crec que això és el que impulsarà en un futur un canvi d'actitud dels polítics. Cal demostrar-los des de baix que hi ha un interès per Occitània de dos àmbits, i després la Unió Europea jo sé que dona subvencions, però això cal la implicació dels dos estats, i aquí hi ha una dificultat. Bé, esperem doncs que aquest programa, ja ho hem dit, si algun dels oients té maneres de tirar-ho endavant, doncs ja sap, pot contactar amb tu. També ficarem la seva informació al final del post, Daniel, i les cançons que hem recomanat, i bueno, que repetirem alguna altra vegada, perquè tenim intenció de fer una trobada al final quan tinguem unes quantes tertúlies d'aquestes que hem fet o entrevistes, i farem una taula rodona i compartirem diversos temes. I jo, si em permets, hi ha un minut d'allò, hi ha un tema de les migracions, els desplaçaments massius d'unes ètnies cap a un altre lloc que no n'hem fet esment, que és l'esclavatge. Molt interessant, sí senyor. I aquest esclavatge, el que està passant ara aquí també amb la Mediterrània, amb els barcos aquests, però l'esclavatge que va anar cap a Amèrica té un punt que és clau, que és a la illa de Gorée, al Senegal, la porta de no retorn, que és d'on sortien tots els esclaus per anar cap a Amèrica. Molt interessant. L'altre dia, precisament, en l'entrevista anterior vam estar parlant del tema lingüístic al Senegal i en tornarem a parlar perquè amb l'Àlex vam quedar que també tocarem aquest tema. Ara ell està allà i, en fi, que el tema és apassionant. Veig que deixa la porta oberta. Tornarem a parlar de migracions i identitat i fronteres. Molt bé. Molt bé, gràcies. Doncs moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a vosaltres. Bona tarda. Seguim en contacte.